El 13 de juny van caure a Terrassa en només dues hores més de 100 litres d'aigua per metre quadrat. Malgrat la intensitat de la pluja, amb pedregada inclosa, no es va lamentar cap dany personal, només incidències pel desbordament del clavegram i baixos inundats. Va ser, en part, gràcies a la ràpida actuació dels serveis municipals, els procediments operatius dels quals estan clarament definits i coordinats pel Pla d'Emergències per risc d'inundacions. Tenir dels aiguats va ser una mica per corroborar que realment Terrassa, els serveis de Terrassa, estem preparats per a aquestes situacions. Sí que són, òbviament, sobrevingudes, però en el moment que vam començar a rebre alertes, no?, del que estava passant, i al final estàvem veient que hi havia carrers que s'estaven inundant, que hi havia situacions de risc que s'estaven donant a la ciutadania, el Servei de Protecció Civil es va activar molt ràpid. Des de l'any 2018, un únic document reuneix tots els plans d'actuació municipal per inundacions, nevades, vent, incendis forestals i sismes i altres episodis. El pla té una vigència de 4 anys i al març el ple en va aprovar la seva revisió. El document ja està actualitzat, però resta pendent la seva homologació per part de la Comissió de Protecció Civil de Catalunya, un tràmit que es farà efectiu a l'octubre en la propera reunió d'aquest organisme del Departament d'Interior. El problema i el que se'ns ha traslladat des de la Direcció General és que l'acumulació d'expedients que han tingut no ha permès que la darrera comissió que es va fer el nostre entrés. Simplement és això. Nosaltres sí que des de la cap de Protecció Civil, que està en contacte també, òbviament, amb la Direcció de Protecció Civil de la Generalitat, ja sabem que no hi ha cap esmena, tot el que s'havia de revisar es va revisar i tot està perfecte. La revisió del document únic del Pla de Protecció Civil de Terrassa és molt semblant a l'anterior, amb algunes modificacions de caràcter tècnic i la incorporació d'un pla de malalties emergents d'impacte greu per casos com els de la Covid.